hem d'aprofitar aquesta oportunitat, aquesta gran candidatura que hem sabut construir entre tots per donar aquest missatge al món. Crec que una de les fortaleses, més enllà de les avantatges econòmiques, socials, que pot portar aquesta agència a Barcelona, però crec que una molt important ara mateix, tant per Barcelona com per Catalunya, com per Espanya, com per Europa, és que Barcelona és una ciutat oberta, Barcelona és una ciutat que mira el món i Barcelona és una ciutat de sempre de profundes conviccions europeistes. I crec que aquest és el millor moment, no?, perquè Barcelona i Europa es demostrin la seva estima i la seva convicció mútua sumant en un projecte com aquest. Aleshores, crec que efectivament no podia arribar a millor moment. Nosaltres fins al darrer moment farem totes les gestions i tot l'impuls possible i efectivament ho farem de la millor manera possible comptant amb tothom.